La seu de Barcelona Activa ha acollit la jornada de reflexió La bicicleta a Barcelona, una sessió de debat que forma part del procés participatiu per a l'elaboració de la nova ordenança de circulació de bicicletes. Durant la jornada, que ha comptat amb la participació d'entitats del món de la bici, s'han debatut aspectes com la seguretat de ciclistes i vianants i la regulació d'aquest tipus de vehicles. Hem començat la sessió amb la intervenció d'un expert sobre quines les diferents maneres d'organitzar-se en el món civilitzat la circulació de bicicletes en entorns urbans. Després tenim una segona taula que és, podríem dir, administrativa, on diverses administracions explicaran el seu enfoc. I finalment també hi ha una taula de les diferents agents, de les diferents entitats que hi ha al voltant de la bicicleta, perquè també expressin la seva opinió de com aconseguim millorar aquesta seguretat jurídica i seguretat física de la gent que utilitza la bicicleta. Aquest tipus de mobilitat ha experimentat un fort creixement en els darrers anys. De fet, els desplaçaments en bicicleta a Barcelona han passat dels 47.000 diaris el 2006 als 118.000 actuals.